Després, no, de molts mesos de negociació del conveni, les darreres setmanes a mediació de treball han estat molt fructíferes, també amb la col·laboració de mediació, i han aconseguit que arribem a tenir un conveni sobre la taula que dona resposta a tots els 7 punts que ha plantejat el comitè d'empresa, els quals calia respondre per evitar aquestes convocatòries. Tot i que s'ha donat resposta a aquests 7 punts, que inclouen temes de contractació, de conciliació, d'excedències, de permisos, etcètera, no? De moltes qüestions, la convocatòria inexplicablement ha seguit sobre la taula i el comitè d'empresa no va portar aquesta proposta a votació a l'assemblea que els treballadors van celebrar divendres passat. Per tant, entenem que estem molt a prop d'un acord i esperem que mediació doncs ens convoqui per continuar negociant el conveni.